més bonic que tindrem avui també. El que trobo meravellós és que no hi hagi ni un sol dia a l'estil antic o gairebé ni un sense un enriquiment del coneixement, per petit que sigui. Res que trenqui en cap moment el silenci d'aquests llocs. La pau! Que el deixin en pau! I les ganes posin la lluna, tot aquest temps pidulant la lluna. Quins pits. I res més per...